Benvinguts al podcast municipalista de l'ACM, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollim reflexions i notícies del món local català. El primer capítol del 2022 el dediquem a economia. Volem saber què és i què fa la central de compres de l'Associació Catalana de Municipis. Molts ajuntaments la fan servir per adquirir material o contractar serveis. Quins? Com? I amb quins beneficis? Ho descobrirem en l'espai del reportatge. També parlarem amb el vicepresident de Dinamització Econòmica de l'Associació Catalana de Municipis, Josep Caparrós, alhora alcalde de la Ràpita. I tot plegat sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi! Comencem parlant de la central de compres de l'ACM. La majoria dels ajuntaments catalans es beneficien a dia d'avui de la central de compres de l'Associació Catalana de Municipis, un servei que els permet estalviar, però que també els facilita la vida a nivell de gestió, així com l'impuls de polítiques socials i sostenibles. Igualment, empeny l'economia local a través de les pimes i la indústria de cada territori. La compra agregada garanteix millors preus als ajuntaments, que s'estalvien entre un 3 i un 10% depenent del producte, però el sistema també els simplifica la burocràcia, els dona seguretat jurídica i és un banc d'experiències que permet que els coneixements de determinats consistoris traspassin els seus termes municipals i siguin útils per a altres localitats. Actualment, l'oferta abasta 16 serveis, però els seus responsables ja treballen per ampliar aquest catàleg i oferir-ne d'altres, com ara un servei de consultoria que ajudi els ens locals a tenir accés als fons europeus Next Generation. Ho explica la responsable jurídica de la central, la Jordina Moltó. Aquí doncs, s'ha detectat la necessitat que ara, bueno, com que hi ha moltes convocatòries i les subvencions que convoca la Unió Europea, bé sigui directament o bé a través de la Generalitat o de l'Estat, doncs, clar, requereix d'una especialització major, formularis més complicats, unes memòries doncs, més justificades. Llavors, s'ha detectat aquesta necessitat que els ajuntaments ara, per aprofitar aquests fons, doncs, necessitaran, diguéssim, recursos, no?, externs o assessorament per presentar aquestes subvencions i poder-les obtenir i poder llavors executar el projecte que sigui. Doncs llavors estem a prop de treure ja la licitació d'aquest acord marc, entre d'altres. La Jordina és l'encarregada de tots aquests procediments de licitació. S'encarrega de fixar les condicions que han de complir les empreses que volen ofertar un servei o producte i establir el sistema de valoració que haurà de fer servir la mesa de contractació a l'hora de determinar el guanyador o guanyadors, que no sempre és un de sol ni per tot el territori. A vegades es fan licitacions amb lots territorials que donen a petites empreses i a indústria local armes per poder competir amb grans corporacions. Sigui com sigui, un cop feta la licitació i decidits els guanyadors, cal publicitar-ho als possibles interessats, és a dir, als ens locals, i fer un seguiment del compliment de les condicions de les contractacions. I aquesta és la feina d'un altre responsable de la central de compres, el Víctor Torrents. El nostre nivell de gestió entre ajuntament i empresa adjudicatària és, sobretot, que l'oferta que s'estigui fent sigui la licitada, l'adjudicada. I això comporta preus, models i totes aquestes qüestions. I tot per què? Doncs perquè al final els ajuntaments estiguin comprant amb total seguretat jurídica. A part del benefici que suposa, doncs, que al fer compra agregada doncs, tenim avantatge econòmic i el procediment és molt més simple perquè no han de licitar, sinó que ja està tot licitat, potser el que ho vertebra tot és que els hi donem seguretat jurídica en la contractació. Doncs als ajuntaments els hi diem, mira, demana l'oferta d'acord amb l'adjudicació. En els adjudicataris els hi recordem mil vegades que només poden presentar l'oferta que tenen adjudicada i llavors què passa? Que també als ajuntaments els diem, escolta, si vols, quan t'hagi enviat l'oferta, passa'ns-la, que nosaltres la revisem i et diem si és correcta o no. Aquesta gestió de control la fem tot i que al final sempre qui pren la decisió de contractar i com contracta és cada ens local. Però situem-nos al principi. D'on va sorgir aquesta central de compres? Tècnicament, es va constituir el 2013. De fet, el Víctor i la Jordina s'hi van incorporar aleshores. Però el seu embrió es va començar a gestar l'any 2009 amb una pòlissa d'assegurança conjunta que va permetre a tots els ajuntaments contractar aquest servei a millor preu.
Avui aquesta assegurança la tenen més de la meitat dels membres de l'ACM. Aquesta va ser la primera compra agregada. L'any següent, el 2010, s'hi va sumar el subministrament elèctric. Assegurances i electricitat són els dos productes més antics del catàleg i dels que tenen més fidelitat. Els consistoris que els han contractat repeteixen. I a partir d'aquí, l'oferta doncs, ha anat incorporant altres subministraments com el gas, serveis com la contractació d'auditories o productes com cotxes, maquinària de neteja, parcs infantils o el darrer, els uniformes de les policies locals. Tot en ofertes que tenen 4 anys de vigència. Com dèiem, la contractació o compra agregada de tot plegat suposa estalvi, naturalment, però el principal objectiu de la central de compres és l'equitat, és a dir, que tots els ajuntaments tinguin accés a béns i serveis al mateix preu, ja siguin grans ciutats o municipis petits. I a banda de l'estalvi, l'edifici de la central té altres 3 pilars més: la simplicitat, la reducció dels tràmits per a l'adquisició, que suposa menys feina i menys burocràcia per als consistoris, la seguretat jurídica, l'associació en dona garantia en totes les contractacions, i una tercera, potser menys evident però no menys important, que és la socialització de l'expertesa, com explica el Víctor Torrents. L'expertesa que no tenim tant nosaltres com a central de compres, però sí que el nostre procediment l'acaba generant. Perquè nosaltres quan fem qualsevol nou acord marc, nosaltres anem a buscar 3, 4, 5 experts dels ajuntaments quan fet això, quan han treballat més o que són coneixedors. I llavors fem aquest focus group i fem la licitació amb tota aquesta expertesa. I, per tant, quan un ajuntament petit, que no té enginyer municipal, que no té, doncs, no sé, professionals d'aquest àmbit, d'alguna manera està adquirint l'expertesa d'aquest equip. L'eina de la central de compres de l'ACM també ajuda a empènyer polítiques socials i verdes. Socials amb, per exemple, clàusules com el control que fa l'ONG Electronic Watch sobre on i en quines condicions s'han produït els béns ofertats. Verdes amb l'oferta de cotxes elèctrics o la mateixa electricitat, que des de l'any 2015 és obligatori que sigui 100% verda. Aquí és interessant recordar que la majoria d'ajuntaments del país contracten la llum a través de l'Associació Catalana de Municipis. I aquests clients, els ajuntaments, com ho veuen? Doncs valoren molt i molt bé l'eina de l'ACM, els seus pilars, que ja hem repassat, i com els ajuda a implementar aquestes polítiques sostenibles que ara dèiem. Escoltem en aquest sentit els alcaldes de municipis significatius, com el Masnou i Roda de Berà, que són dels ajuntaments que fan més ús de la central de compres, i també el de Sant Celoni, que va ser dels primers a contractar electricitat a través de l'ACM. Els seus batlles són el Jaume Oliveres, el Pere Virgili i el Raül García. La contractació d'alguns d'aquests serveis ens ajuda a implementar aquestes polítiques. Es va apostar des de l'inici per la compra agregada d'energia verda, facilitant l'accés als municipis i altres propostes que s'ofereixen per a la compra agregada, que són una clara ajuda a implementar polítiques de sostenibilitat. Per exemple, facilitant la reducció d'emissions d'efecte hivernacle en aspectes com la mobilitat, amb vehicles elèctrics o híbrids, o amb la compra que hem fet de lluminàries LED per substituir les antigues de la xarxa d'enllumenat públic del nostre municipi, que ha estat un pas molt important en aquest camp, i volem continuar-hi. Nosaltres, per exemple, hem adquirit en aquest moment 6 vehicles elèctrics per les brigades, i aquests, evidentment, ens hagués costat molt més fer-ho si no és a través de la central de compres. I amb això ja hem ajudat, evidentment, a la millora de l'entorn i del medi ambient, no? I a part d'això, doncs, algun dels vehicles, com últimament també una nova escombradora, que tot i ser de combustió, o sigui, de gasoil, evidentment és una tecnologia molt més avançada de l'escombradora que teníem fins ara i ens produeix doncs, una millora energètica també. Des de l'Ajuntament de Sant Celoni fem servir la central de compres de l'ACM des del 2010 i ha anat creixent, no? Tenim molts productes i diversos subministraments contractats amb la central de compres. Primer per l'agilitat, pel temps que guanyem amb el procediment. És senzill i això ens permet alliberar els nostres tècnics per poder atendre millor la ciutadania, que és l'objectiu, i també perquè, evidentment, doncs, els productes i els serveis que hem pogut contractar doncs, han estat de qualitat i a un preu competitiu i ens ha permès també generar doncs, cert estalvi. També amb mirada de sostenibilitat, el fet que l'ACM apostés doncs, per licitacions de diferents tipus de productes i subministraments amb aquesta mirada també fa que políticament puguem fer reflexió a nivell d'administració local i puguem apostar per productes que potser per desconeixement o per no tenir-los a l'abast no ens haguéssim atrevit. Per tant,
doncs encoratjo a la SEMA a seguir ampliant aquest ventall, perquè és un molt bon servei que ofereix als ajuntaments i que el puguem aprofitar durant molts anys. Les notícies. L'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i el Departament de Drets Socials han signat l'acord marc per la coordinació en matèria de serveis socials i protecció social per al període 2022-2025. L'acord es traduirà en un contracte programa amb els diferents ens locals, que està dotat amb un total de 1.408 milions d'euros. Per aquest any s'ha augmentat en 76,5 milions d'euros la dotació del Departament de Drets Socials, fins a arribar a un total de 320 milions d'euros. L'acord dona continuïtat al contracte programa 2016-2019, que es va prorrogar fins al 2021 pel context de pandèmia. La Covid-19 ha provocat un creixement de la demanda de serveis socials i els professionals dels equips bàsics d'atenció social han hagut d'atendre un major volum de persones, que a més requereixen d'una intervenció més integral. El president de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde de Delta Ebre, Lluís Soler, ha assegurat que el nou contracte programa millora les mancances de l'anterior en la cura de les persones més vulnerables i en garantir que ningú quedi enrere. Un contracte programa amb moltes millores respecte al contracte programa anterior, el del 2016-2019, que s'havia prorrogat fins i tot dos cops i que en aquest cas quedava en moltes casuístiques molt, molt obsolet respecte a les necessitats de la nostra ciutadania i que ens reclamen les diferents àrees bàsiques. Estem parlant d'un contracte programa, entre moltes altres millores, on se dona un impuls important i un reforç al servei d'atenció domiciliària. Per tant, un contracte programa que hem d'avaluar des de l'Associació Catalana de Municipis amb molt bon resultat. La consellera del Departament de Drets Socials, Violant Cervera, també ha explicat durant la signatura del contracte programa que la prioritat és l'atenció a les persones i famílies que es troben en situació d'especial vulnerabilitat social i de manca d'autonomia personal. En aquest sentit, es consolidaran els més de 400 treballadors socials de les àrees bàsiques que van incorporar-se a Adendes Covid durant el 2021 i ara passen a estar inclosos dins el contracte programa. L'acord marc també preveu noves actuacions, com és la lluita contra el sensellarisme i el reforç del servei d'atenció en l'entorn domiciliari de les persones amb un nou model de cura que garanteixi que les persones siguin autònomes i puguin desenvolupar el seu projecte vital a qualsevol lloc del territori. L'Associació Catalana de Municipis ofereix als ens locals un model d'ordenança per adaptar-se a la nova regulació de l'impost de la plusvàlua. L'entitat també reclama a l'Estat espanyol compensacions per als ajuntaments per fer front a la rebaixa d'ingressos que pateixen les hisendes locals. La secretària general de l'ACM, Joana Ortega, ha reiterat la reclamació de l'ACM a l'Estat espanyol d'un fons compensatori per a les hisendes locals. L'escoltem. Reclamem a l'Estat un fons que compensi la pèrdua recaptatòria produïda per la no liquidació de l'impost per part de molts ajuntaments, ja que al tractar-se d'un tribut que no està calendaritzat, s'acostuma a liquidar a final d'any. També per la quantitat no percebuda entre l'emissió de la sentència i l'entrada en vigor del Real Decret Llei, i també pels menors ingressos que seran percebuts per aquest concepte d'acord amb l'aplicació de la nova norma. D'altra banda, el catedràtic i director del màster en Hisenda Autonòmica i Local de la UBE, el doctor Joaquim Soler, ha assegurat que cal abordar de forma immediata un nou finançament local i ha fet una síntesi dels impactes de la reforma de l'impost, que introdueix dos sistemes de càlcul en funció de la realitat del mercat immobiliari o la diferència de valor dels terrenys respecte a quan es van comprar i es van vendre. Cal mobilitzar les associacions catalanes per fer propostes sòlides, exhaustives i coherents amb el sistema de tres nivells de govern i coherents en quant a el que puguin ser figures municipals, i que no ens limitem, que hi tenim dret i que els ajuntaments hi tenen tot el dret i tenen tot el dret a demanar compensacions per aquestes sorpreses, com aquell qui diu, amb nocturnitat a final d'any, però no ens limitem a fer demanda només de més recursos, sinó que anem amb propostes a Madrid. Els ajuntaments disposen de 6 mesos des de l'entrada en vigor del Reial Decret Llei per adequar les normatives al nou marc legal.
El president de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde de Deltebre, Lluís Soler, acompanyat de la secretària general, Joana Ortega, i la vicepresidenta de l'ACM i alcaldessa de Begú, Maite Salva, s'han reunit amb la consellera d'Universitats i Recerca, Gemma Geis. La trobada institucional ha servit per mantenir sinergies amb el Departament d'Universitats i Recerca i posar sobre la taula propers contactes i col·laboracions. Des de l'ACM s'ha presentat a la consellera tot un seguit d'accions formatives, màsters i postgraus que l'entitat municipalista realitza específicament adreçat a electes locals i a treballadors de l'administració local. El president de l'ACM, Lluís Soler, ha destacat que la formació permanent és un dels pilars de l'entitat per donar eines i instruments als servidors públics i ajudar-los a prestar els serveis de forma eficient i efectiva. S'ha obert la possibilitat de col·laborar o cooperar amb el departament per generar noves accions formatives. L'entrevista. L'Associació Catalana de Municipis és la principal veu del municipalisme català, amb més d'un miler d'associats. Entre les tasques que té encomanades hi ha la de representar els interessos del món local davant les administracions supramunicipals, també assessorar els ajuntaments i analitzar tot allò que els afecta, oferir formació i recursos o contribuir a millorar les seues condicions econòmiques, per exemple, amb serveis de compra agregada. Per tant, la vessant econòmica és una de les potes en què se sustenta la labor de l'ACM i per parlar-ne tenim avui el vicepresident de l'àrea de dinamització econòmica i alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, com esteu? Hola, aquí iniciant este nou curs polític, este nou any, este 2022, en la màxima intensitat possible per donar resposta a les necessitats del municipalisme català. Recentment heu tancat l'any 2021, per tant, quines accions destacaríeu entre les que heu fet des de l'àrea de dinamització econòmica de l'ACM per impulsar l'economia? Sí, des de l'àrea de dinamització econòmica de l'Associació Catalana de Municipis estem estructurats en diferents àmbits dins de l'àrea que representen els diferents sectors econòmics o els principals sectors econòmics, com per exemple és el comerç, el turisme, el sector primari i també el treball i l'empresa. Per tant, són les quatre potes en les quals se sustenta i es fonamenta totes les polítiques de dinamització econòmica que portem a terme des de l'ACM. Intentem donar resposta a les necessitats del municipalisme en estos àmbits, però no mos quedem només en estos àmbits, sinó que també intentem aportar un punt de reflexió, de debat, d'anàlisi, en definitiva de fer un pas més endavant per poder donar resposta a les necessitats econòmiques diguéssim, més estructurals, però també a les més conjuntes. És interessant, important i estratègic el fet de repensar el model econòmic als nostres municipis i és per això que portem a terme tot un treball de debat, de reflexió i d'anar concretant poc a poc quin és aquest nou model econòmic que als municipis del nostre país s'ha d'implementar i una d'aquestes línies és l'economia circular. És una oportunitat que tenim per a reaprofitar, per a revertir i per a potenciar l'economia dels nostres municipis, la qual té sectors principals, però que evidentment l'hem de reflexionar i l'hem de transformar en les necessitats del segle XXI. Al juliol es va organitzar una jornada de reactivació i transformació econòmica dels municipis. Entenem que per la situació que travessem, mitigar els efectes econòmics i socials de la pandèmia va ser un dels temes que vau tractar, però no només, no? Sí, de fet, les polítiques que han portat a terme fins al moment des de l'Associació Catalana de Municipis en l'aspecte econòmic s'han vist molt condicionades per la pandèmia. És a dir, una cosa era el nostre pla de treball, el nostre pla de govern d'este mandat, el qual l'hem tingut que deixar una mica en stand-by per donar resposta a les necessitats urgents i sobrevingudes que ha suposat la pandèmia. La pandèmia ha suposat una sacsejada
mitjana molt important per a la gestió de les entitats locals. Per tant, hem elaborat tot un decàleg, tot un conjunt de mesures, amb més de 50 mesures de reactivació socioeconòmica per a donar resposta a aquestes necessitats sobrevingudes per la pandèmia, però a la vegada també vam parlar temes de molta actualitat, temes d'Agenda 2030, és a dir, des del municipalisme hem de treballar coordinadament totes les institucions, des dels ajuntaments fins al govern d'Europa, per entendre-nos, tots els nivells administratius hem de treballar enfocats i reenfocats a aconseguir els objectius de l'Agenda 2030, i també vam treballar i vam parlar i vam reflexionar i es van fer aportacions molt vàlides sobre les properes convocatòries dels fons europeus dels Next Generations. És una oportunitat que els ajuntaments, que les administracions locals no podem deixar passar, i és per això que des de l'Associació Catalana de Municipis intentem donar els màxims instruments i les màximes eines possibles als nostres associats per a que puguen aprofitar la conjuntura actual, i en aquest cas que puguen aprofitar les convocatòries dels Next Generation. Hem creat una oficina de fons Next Generation que permet tenir tot l'assessorament necessari per part dels nostres associats per a conèixer totes les convocatòries que hi han, com també donem suport als nostres associats per a elaborar propostes, per a elaborar programes o memòries o projectes que puguen ser susceptibles de poder-se presentar als Next Generation. Al setembre es va constituir també el Consell Assessor de Dinamització Econòmica, i voldríem conèixer amb quins objectius s'ha creat aquest Consell. Té com a objectius això, el fet de poder aglutinar diferents experts, diferents coneixedors de la matèria, de diferents àmbits, ja siguin acadèmics, ja siguin polítics, ja siguin tècnics, i entre tots reflexionar i planificar quines són les necessitats i quines són les demandes que tenim al nostre país. I en definitiva intenta ser una mica el reflex de la societat que tenim, en aquest cas treballant les polítiques de dinamització econòmica a les administracions locals. Ara encetem el 2022, i quines serien les principals iniciatives que teniu previstes per enguany? Continuem, diguéssim, com a objectiu principal, el fet de dinamitzar totes aquelles polítiques vinculades als àmbits que considerem essencials, com és el comerç, el turisme, el treball i l'empresa i el sector primari. També treballarem intensament tota la formació necessària a tècnics i electes locals per a començar a fer aquesta transformació. Perquè a part de dinamitzar, entenem que hem de transformar l'economia dels nostres municipis, i entenem que una bona línia és aquesta economia circular que es pot implementar a qualsevol municipi, i a qualsevol municipi i a qualsevol sector. Per tant, és important que cada un, a partir de les seves potencialitats i a partir de les seves necessitats, pugui transformar el seu dinamisme econòmic. I evidentment, com no pot ser de cap altra manera, este 2022 l'Associació Catalana de Municipis continuarem defensant davant de les diferents institucions els interessos del municipalisme en diferents àmbits. I a l'associació teniu també sobre la taula l'acord marc de concertació territorial, que ha de permetre desplegar estratègies en el període 2021-2024. Quins serien els propòsits d'aquest acord marc? Sí, aquest acord marc en aquests moments és un dels elements que tenim damunt de la taula i que és més estratègic i més rellevant per al municipalisme, perquè no hem de perdre de vista de que les principals polítiques d'activació econòmica, les principals polítiques actives d'ocupació s'implementen des dels ajuntaments, perquè tothom sap que la ciutadania, quan té una necessitat, la primera porta que va a tocar i que demana, que reclama
reclama que se li done ajuda i que, per tant, que se l'assessore, en este cas, en l'àmbit laboral, sempre acaba sent els ajuntaments, els consells comarcals. Per tant, és molt important de que l'acord marc de concertació territorial que estem treballant actualment en el Servei d'Ocupació de Catalunya pugui donar resposta a aquestes necessitats d'implementar aquestes polítiques actives d'ocupació per part dels diferents territoris del nostre municipi i de les diferents administracions. Per tant, este acord marc és necessari que contemple diferents aspectes, com per exemple la previsibilitat del contingut, és a dir, les administracions locals necessitem poder planificar aquestes polítiques actives d'ocupació i no anar, diguéssim, a contrarrellotge quan el SOC trau una convocatòria. Per tant, necessitem aquesta previsibilitat, necessitem que este acord marc estigui adaptat a la casuística territorial i, per altra part, en la mateixa línia, tant la representativitat dins d'aquest acord com el model de governança. Necessitem que l'acord marc doni resposta a les necessitats reals que tenen el municipalisme, no en aquelles necessitats teòriques que es pensen des de situacions molt concretes. I la millor manera és que el desenvolupament de les polítiques actives d'ocupació vagi de baix cap a dalt, és a dir, des de les administracions locals cap a l'administració de la Generalitat. I és imprescindible de que el Servei d'Ocupació de Catalunya sigui permeable a les aportacions que fem des del municipalisme en este, diguéssim, en esta reflexió i en este plantejament del nou acord marc territorial de concertació territorial. Josep Caparrós, vicepresident de l'àrea de dinamització econòmica de l'ACM i també alcalde de la Ràpita, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins aquí el primer capítol de l'any del podcast municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb participació de Munt FM i Ràdio Ràpita. Fins al mes vinent!